Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte de presentació d'un nou membre. No és comú que les presentacions es facin a la sala Prat de la Riba, obertes. Normalment es fan en el si de les seccions. El que avui es faci aquí vol dir que el nou membre doncs, té tot un seguici de gent que té interès en ser aquí i el president de l'Institut també té aquest interès, per tant estic molt content de copresidir aquest acte. Hi ha aquest aspecte, també hi ha l'aspecte d'una certa proximitat entre el camp de la geografia del paisatge i el camp de l'ecologia, que és el meu. Jo no sé què en pensarà en Joan Noguer, però pels ecòlegs, almenys per mi, jo diria que el paisatge és l'ecosistema amb emoció. De manera que l'ecosistema és una cosa molt vista per un ecòleg. Són les relacions entre els organismes, les comunitats de plantes, d'animals, però és, podríem dir, una cosa molt acadèmica, molt estàtica, que funciona d'una certa manera. Si li afegeixes l'aspecte del paisatge, és tal com la persona interpreta aquest aspecte de la natura, podríem dir, tan natural. Si afegeixes l'aspecte humà, és l'aspecte, podríem dir, visceral en algun cas, però a mi m'agrada més dir emocional, té aquesta connotació. I, per tant, doncs, els que, a més d'ecòlegs, creiem que som naturalistes i el naturalista estima allò que estudia, estima la natura i, per tant, perfectament hi ha una correspondència ben evident. Res més, no sóc jo que haig de parlar avui. Dono la paraula a la presidenta de la secció que farà els paravents que toquin. Endavant. Moltes gràcies, president. Bona nit. Per la secció de Filosofia i Ciències Socials, un acte com el d'avui és un acte de festa i és un acte de celebració i ens agrada compartir-lo entre membres de la secció i altres persones. El doctor Joan Noguer és membre de l'Institut des del dia que va ser elegit com a tal, que va ser votat com a tal, que és en el mes de març de l'any 2014, si no recordo malament, el 17 de març de l'any 2014. Des d'aquell dia és membre de ple dret i ha actuat com a tal, participant en les diverses activitats, i això és l'habitual de funcionament a la secció. Arribar fins al dia de la votació comporta tota una sèrie d'accions prèvies, hi ha un període previ anterior que acostumo a explicar, i és que el procés comença en el moment que almenys tres membres de l'Institut, altres vegades són més, proposen un nou membre al si de la secció. Es fa una primera votació que només té caràcter indicatiu, en diem votació d'idoneïtat, i si supera aquella votació, va ser així en el cas del doctor Joan Noguer, es fa una votació formal. A l'època en què el doctor Joan Noguer va fer aquest procés, encara votàvem manualment. Ara votem electrònicament, per tant, això ho fem ja d'una altra manera. Superada aquesta votació, es presenta a tot el ple de l'Institut, perquè això ha estat només en el marc de la secció de Filosofia i Ciències Socials, en aquest cas una plaça per l'àrea de Geografia, i es presenta al ple de l'Institut i es fa també la votació en el ple de l'Institut. També es feia presencialment i al ple de l'Institut ja votem també electrònicament. El doctor Joan Noguer va ser votat pel ple de l'Institut el març de l'any 2014. A tots els nous membres, quan s'incorporen, els donem la benvinguda i els demanem que ja vagin pensant en fer un discurs de recepció d'un tema que triïn ells, que és la manera com fem aquesta celebració formal de benvinguda en el si de la institució. Ell avui començarà fent el seu discurs de recepció i després el contestarà la membre emèrita, Maria Dolors García Ramón. Sempre hi ha qui respon, és algú que ja forma part de membre de l'Institut. Aquesta és la primera part de l'acte, després hi haurà una segona part més lúdica que farem fora un cop feta la part acadèmica. Per nosaltres, doncs, és un honor avui poder compartir entre tots aquesta celebració de la incorporació com a nou membre del doctor Joan Noguer, membre numerari, àrea de geografia de la secció de Filosofia i Ciències Socials.
Molt bé, gràcies, presidenta. Penso que ara li toca al membre numerari del que estem parlant de fer la seva contribució. Endavant. Moltes gràcies, il·lustríssim president de l'Institut d'Estudis Catalans, il·lustríssima presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, rector magnífic de la Universitat de Girona. Permeti'm en primer lloc expressar el meu profund agraïment als membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me proposat com a membre numerari d'aquesta centenària i il·lustre institució. I dintre la secció, un agraïment especial al grup de geògrafs i geògrafes que, òbviament, potser coneixien una mica més la meva trajectòria acadèmica i professional. Ells han dipositat en mi una confiança que espero no decebre en el futur. No puc deixar d'expressar en aquest punt la meva gratitud cap a dues persones concretes, la doctora Maria Dolors García Ramón, la meva mestra i amiga des d'aquella ja llunyana tesi doctoral presentada el 1984, que ella va dirigir, i el doctor Joan Vilà Valentí, que sempre ha estat atent i generós amb mi i que avui no ens ha pogut acompanyar. Una llunyana tesi doctoral que parlava ja de paisatge, en efecte, i que tenia un precedent, la tesina, que en dèiem llavors, que també parlava de paisatge i que va ser defensada públicament 3 anys abans, el 1981, davant d'un tribunal presidit pel malaguanyat i estimat i sempre recordat Enric Lluch. Tesi i tesina tractaven i parlaven de paisatge des d'una perspectiva poc explorada en aquells moments, una perspectiva, diguem-ne, per entendre'ns, humanista, fins i tot experiencial, i un punt fenomenològica. Han passat 35 anys des de llavors, i al llarg de tants anys no ha estat només el concepte de paisatge el que m'ha interessat. Sortosament, disposem en geografia de tants conceptes provenents de tradicions tan llunyanes que podem escollir. I jo ho vaig fer, i vaig passar d'aquella dedicació primerenca a aquest concepte, concepte de paisatge, a l'èmfasi posterior en d'altres conceptes, també geogràfics, però que expressen realitats diverses, com els conceptes de territori, de regió, d'espai, de lloc. I això em va portar a endinsar-me per viaranys que seguien direccions diferents, però sempre paral·leles i mai oposades, per la història del pensament geogràfic, per la geografia històrica, per la geografia política. 35 anys donen per molt. Però ves per on, per cadascun d'aquests viaranys, d'aquests senders de mig i llarg recorregut, que ara mateix no correspon de desbrossar, el paisatge se m'apareixia una i altra vegada. En l'estudi de la dimensió territorial dels nacionalismes, en la recerca sobre l'impacte territorial de l'experiència colonial espanyola al llarg de la primera meitat del segle XX al Marroc, en la reflexió, potser més recent, sobre el concepte de lloc en les societats contemporànies o en l'anàlisi del pensament geogràfic a Catalunya. Inicialment no em feia cas, no em volia fer cas, afectat per l'habitual reacció postdoctoral, moment en el que sembla que la ment i el cos, fins i tot, et demanen, almenys alguns, i jo m'incloc, un cert allunyament de la temàtica a la qual has abocat anys de dedicació intensa i gairebé obsessiva. És allò de posar distàncies que alguns necessitem de tant en tant per veure les coses més clares. Més endavant, però, em vaig adonar que si el paisatge emergia una i altra vegada, no era per atzar, sinó per la transversalitat i polisèmia del concepte, per la seva intrínseca dimensió cultural i social i segurament també per un interès personal que no havia deixat de ser allà, que no havia desaparegut, sinó tot el contrari. I per això avui l'he escollit com a tema d'aquest discurs de recepció, gairebé com una mena d'homenatge personal a un concepte que a la nostra disciplina té una llarguíssima tradició, amb alts i baixos, en moments en què n'ha estat el nucli, el cor, i en d'altres moments en què hi ha ocupat una posició més aviat perifèrica i marginal. Un concepte entremaliat, acadèmic i col·loquial alhora, transversal, complex, precisament perquè es troba a mig camí entre el subjecte i l'objecte. I d'aquí el títol de la meva intervenció. Per tant, entrem en matèria. Del filòsof i escriptor xinès Lin Yutang, un dels principals introductors de la filosofia oriental al món occidental al llarg de la primera meitat del segle passat, del segle XX, prové aquest simple aforisme.
La meitat de la bellesa d'un paisatge depèn del propi paisatge i l'altra meitat del qui el contempla. Escriptors, poetes i pensadors han entès perfectament aquesta significació dual del paisatge, aquest in-between permanent. No en farem la relació perquè ens allargaríem més del compte. A nosaltres, però, vull dir, els acadèmics i investigadors, ens ha costat una miqueta més entendre-ho així i actuar en conseqüència, potser condicionats pels rígids compartiments estancs dels nostres plans d'estudi i departaments universitaris. Però el fet és que el paisatge, el concepte de paisatge, inclou ambdues dimensions intrínsecament relacionades. Una és de caràcter més aviat personal, subjectiu, individual, fins i tot íntim, si volen. No a tots ens atrauen els mateixos paisatges i, suposant que fos així, que no ho és, no ens atraurien de la mateixa manera, amb la mateixa intensitat, en el mateix sentit. Ja fa més de 30 anys que la psicologia ambiental i la geografia de la percepció i del comportament ambiental ens ho varen demostrar. I poc més tard, la geografia humanística d'inspiració fenomenològica, a través de l'exploració de conceptes com els del sentit del lloc, espai viscut o paisatge existencial, també. En funció del nostre passat personal, del nostre bagatge i context cultural, de la nostra pròpia formació i sensibilitat, uns paisatges ens atrauran més que d'altres, ens parlaran més que d'altres. Això ha estat sempre així, i és així, i és bo que així sigui. Aquesta relació personal, subjectiva amb el paisatge, esdevé inevitablement intersubjectiva, perquè resulta que som éssers socials, que vivim en comunitat i compartim amb aquesta comunitat les nostres percepcions i vivències individuals del paisatge. Existeix, per tant, una dimensió que transcendeix l'àmbit estrictament subjectiu, individual i personal per esdevenir més social, més col·lectiva. Quan del paisatge es desprenen missatges que van directament dirigits al nostre imaginari col·lectiu, no estem davant d'una dimensió individual, sinó col·lectiva. De la mateixa manera que compartim col·lectivament determinats valors socials, també compartim col·lectivament determinats valors del paisatge. La qual cosa no és incompatible amb el gaudi individualitzat i particularitzat d'aquest mateix paisatge. Així doncs, malgrat la diversitat ingent de percepcions individualitzades, som perfectament capaços de detectar i consensuar socialment i col·lectivament determinats valors en el paisatge. I això és així perquè partim d'una matèria primera innegable, inqüestionable. No tenim davant nostre només una construcció mental, sinó també un objecte, és a dir, quelcom material, tangible, que es pot tocar, que es pot escoltar, que es pot trepitjar. Per això sempre he defensat que cal entendre el paisatge alhora com una realitat física i la representació que culturalment ens en fem. Com la fesomia externa i visible d'una determinada porció de la superfície terrestre i la percepció individual i social que genera. Com un tangible geogràfic i la seva interpretació intangible. Ni una cosa davant de l'altra ni més important que l'altra, sinó alhora, al mateix nivell. El paisatge és alhora el significant i el significat, el continent i el contingut, la realitat i la ficció. Són dues cares de la mateixa moneda. Sense anar més lluny, el propi Conveni Europeu del Paisatge, el document marc que orienta la pràctica totalitat de les polítiques de paisatge al continent des de l'any 2000, ho entén així quan defineix el paisatge com una àrea, tal com la percep la població, el caràcter de la qual és el resultat de l'acció i la interacció de factors naturals i o humans. És molt significatiu que una institució com el Consell d'Europa, que és qui promou aquest Conveni Europeu del Paisatge, aquest tractat internacional, assumeixi com a seva una definició que abasta tant la dimensió física, material i objectiva del paisatge com la seva dimensió perceptiva, cultural i subjectiva. Franco Farinelli, un dels geògrafs italians més reconeguts internacionalment i director del Departament de Filosofia i Comunicació de la Universitat de Bolonya, també va en la mateixa línia. La Societat Catalana de Geografia, filial del nostre institut, ha traduït fa poc al català
el seu llibre La invenció de la Terra en una acurada edició de Bernat Lladó. I llegim el següent. Si el paisatge no es deixa aprehendre del tot, és perquè, a diferència de la imatge cartogràfica, és a dir, del mapa, no hi trobem objectes definits de forma precisa. Perquè l'horitzó del paisatge és sempre lleugerament calitjós. I perquè, al cap i a la fi, no existeix la possibilitat de separar l'objecte del subjecte. En aquest sentit, mai m'han convençut del tot, per més que en reconegui les seves extraordinàries aportacions, ni les definicions exclusivament semiòtico-culturalistes del paisatge, l'estil de les que es deriven de determinats plantejaments de la història de l'art i dels estudis culturals, ni les exclusivament materials de base empírica més pròpies d'algunes metodologies desplegades en l'àmbit de les ciències de la natura. Crec que hem de fugir d'aquesta polarització, i el president ho insinuava fa un moment, d'aquesta polarització i apostar per una concepció del paisatge integral que, per una banda, en ressalti la seva singularitat geohistòrica. Tot paisatge pertany a un espai i a un temps concret en el sentit més material d'en dos termes. I per l'altre, no oblidi mai que aquest fet geohistòric pot ser objecte, serà sempre objecte, de diferents mirades, percepcions, interpretacions i lectures. Són notables i lloables les aproximacions al paisatge que parteixen d'una anàlisi fisionòmica i morfològica per arribar a una descripció i caracterització dels seus elements en una primera fase i, encara que no sempre, a la comprensió sistèmica de les seves dinàmiques en una segona fase. També ho són, de rellevants, les aproximacions que se centren en entendre el paisatge com a una mera construcció social. Ara bé, amb dues aproximacions per separat, sense cap tipus de connexió entre elles, queden coixes. Perquè el paisatge és una font d'informació de caràcter material i tangible extraordinària. En efecte, cert, però també és una font de sensacions intangibles, no sempre visibles i sovint efímeres. Si el paisatge real, entre cometes, és dual, el concepte que se'n deriva també. I és precisament aquesta dualitat, és a dir, el reconeixement que el paisatge pot generar simultàniament emocions individuals i ser depositari de valors científicament reconeguts i socialment consensuats, el que enriqueix la temàtica del paisatge i ens porta una mica més enllà per afirmar que l'acceptació d'aquesta dimensió més individual i subjectiva del paisatge no és incompatible amb la gestió col·lectiva, és a dir, pública, dels seus valors. Un cop identificats, caracteritzats i consensuats democràticament. Incideixo en aquest fet perquè, encara que d'entrada no ho pugui semblar, resulta que té conseqüències en l'àmbit de l'ordenació del territori i de les polítiques de paisatge. I és en aquest instant en el que, si m'ho permeten, em canvio el barret d'acadèmic pel de director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, un consorci públic integrat per un munt d'institucions, administracions, universitats, col·legis professionals, entitats de caràcter econòmic, social i cultural, que malda per aplicar a Catalunya la filosofia que es desprèn del Conveni Europeu del Paisatge, al qual acabo de referir-me fa un moment. Un barret, el de director de l'Observatori, que portaré poc temps més. Aprofito la benentesa per anunciar avui aquí que deixaré de ser-ne director el proper 29 de març. Ha estat un luxe, un honor, dirigir aquest ens al llarg d'aquests primers 12 anys de la seva vida, però ara toca passar el relleu. Però bé, no ens desviem del tema d'avui. L'Observatori és un espai de reflexió i d'acció en temes de paisatge. Un espai de reflexió i d'acció en temes de paisatge que m'ha permès adonar-me que el significat que donem a les paraules, a vegades des del món acadèmic, no és irrellevant. Té conseqüències pràctiques. Té conseqüències pràctiques i immediates en la gestió quotidiana del territori, del paisatge en aquest cas. M'explico. Amb una certa sorpresa m'he adonat aquests darrers anys de la manipulació que determinats sectors del territori han fet de les reflexions acadèmiques a l'entorn de la dimensió subjectiva del paisatge a les quals m'he referit fa un moment. L'argument és molt senzill però ha fet forat. Si el paisatge és quelcom subjectiu i de pura apreciació personal,
no pot ser objecte de cap mena d'ordenació ni de gestió, i menys des de l'àmbit públic. Punt. S'ha agafat una cara de la moneda i s'ha explotat a fons, servint-se fins i tot de les referències bibliogràfiques oportunes, d'encertades referències bibliogràfiques, per tal de justificar la implantació de determinades infraestructures pesants i molt contestades per la societat civil, que al seu torn han generat bona part d'aquells conflictes territorials que també ha estudiat el company Oriol Nelo, també present avui aquí i membre també de la nostra secció. Tinc la impressió que en entendre el paisatge com un producte social construït sobre una materialitat manifesta, i torno a la dualitat comentada fa un moment, en entendre'l, si hom prefereix dir-ho d'aquesta manera, com el resultat d'una transformació col·lectiva i cultural de la natura, i jo defenso que l'entenguem així, hem donat arguments als que consideren que, atès que la transformació i l'evolució són inherents a tots els paisatges, sempre i en qualsevol lloc, i que això del paisatge és un tema de caràcter subjectiu, no s'escauen les consideracions de caràcter ètic i tampoc les de caràcter estètic sobre el tipus de transformació que s'esdevé en un determinat paisatge. És aquí la porta oberta al tot s'hi val, una porta que avui dia a ningú se li ocorreria d'obrir, posem per cas, en parlar de natura, d'ecologia i de medi ambient, però que sí sobre sovint, sortosament, no sempre, però sí sovint quan parlem de paisatge. No preveiem ni imaginàvem la lectura i l'ús, potser el mal ús, que aquesta concepció del paisatge podia tenir en determinats sectors que han apostat decididament per un cert campi qui pugui en l'àmbit de les polítiques territorials. No és cert que tot paisatge sigui capaç d'integrar i assimilar qualsevol modificació brusca, violenta, originada per les societats del moment. No és cert. Determinades modificacions brusques, violentes, manifestament mediocres, fracturen territoris i malmeten paisatges, ras i curt. Que l'argument resumit en la frase «tot és qüestió d'acostumar-s'hi» s'utilitzi sovint per intentar demostrar el contrari, mostra, al meu parer, no només la pobresa argumental dels qui l'utilitzen, sinó un punt de cinisme inacceptable. Les societats humanes es poden acostumar a tot, a la banalitat, a la mediocritat, fins i tot a les injustícies. Aquest no és el quid de la qüestió. L'experiència viscuda a l'Observatori del Paisatge de Catalunya m'ha ensenyat que no es pot ser relativista en aquest punt. No, no és qüestió d'acostumar-s'hi. No és qüestió d'acostumar-s'hi. És cert que la percepció del paisatge i de la realitat en general és esbiaixada. Pel nostre passat personal, ja ho hem dit, per les nostres lectures, per la nostra formació, per les nostres experiències, pels mitjans de comunicació, etcètera, etcètera, etcètera. Però per més esbiaixada que sigui la nostra percepció i per més percepcions esbiaixades coexistents en la societat, podem arribar a objectivar quan traspassem una perillosa línia vermella a l'hora de transformar un paisatge. I permeti'm una breu reflexió en aquest sentit. Quan s'intervé en el paisatge, el repte no rau en la seva transformació, perquè els paisatges sempre es transformen, sempre evolucionen, sempre canvien. El repte rau en el caràcter i intensitat d'aquesta transformació. El projectista, el constructor, el dissenyador d'infraestructures de tota mena hauria d'aprendre a actuar sobre el paisatge sense trencar-ne la seva idiosincràsia, sense eliminar-ne aquells trets que li donen continuïtat històrica, sense destruir-lo en definitiva. No sempre se sap alterar, modificar, intervenir sense destruir. I quan es destrueix un paisatge, es destrueix la identitat d'aquell lloc. I destruir la identitat d'un lloc, i més encara, i sobretot, quan s'és incapaç de substituir-la per una altra de, com a mínim, igual vàlua, és èticament reprovable, tan reprovable com minvar la biodiversitat del planeta. La distinció ètica, en el fons, entre evolució i destrucció d'un paisatge no és de matís, és de fons, i ja l'havien plantejada a principis del segle XX geògrafs de la talla d'un Élisée Reclis, el gran geògraf anarquista, o d'un Karl Sauer, el qui primer utilitza el concepte de paisatge cultural, amb qui, per cert, encara s'inspiren molts investigadors de tots els camps del coneixement. L'obra de Reclis és plena d'observacions com la següent.
En els nostres dies d'extrema divisió del treball, moltes ciutats presenten contorns desagradables sense la més mínima harmonia amb les formes del terreny, amb la qual cosa ofenen a la vista. Les nostres modernes places no pretenen ser boniques. La bellesa no preocupa els seus constructors. Moltes aglomeracions urbanes estan voltades d'un o més ravals plens de xemeneies pudents i travessades per carrers foscos amb construccions a ambdós costats que s'amunteguen una sobre l'altra i amb finestres de pesada simetria. Una bàrbara especulació enlletgeix els carrers per les distribucions del terreny on els empresaris construeixen grans barris dissenyats amb anterioritat per arquitectes que ni coneixen el lloc ni s'han preocupat mai per parlar amb els futurs habitants. Això va ser escrit fa 110 anys. Fa exactament 110 anys. Qui ho diria, no? Les Héraclis m'ha fascinat sempre per aquesta capacitat extraordinària de preocupar-se pels grans problemes de la humanitat sense oblidar aspectes aparentment inversemblants com els que acabo de citar, bellesa, harmonia, equilibri, però que ell sabia perfectament, i tenia raó, que són cabdals a l'hora de millorar la qualitat de vida de les persones. Ètica i estètica juntes, com hauria de ser. El paisatge, precisament, i tot sigui dit de passada, és un concepte extraordinàriament ric per relacionar ètica i estètica. Un paisatge que es crea de manera estèticament conscient genera un entorn estèticament experimentable que pot arribar a influir de manera decisiva en la consciència moral al respecte. En el paisatge, seguint a Kant, es pot establir una estreta relació entre representació estètica i determinació ètica. Compte amb les visions massa esteticistes. Catalunya és plena de paisatges bonics, bells, bé alta. Paisatges que compleixen tots els requisits dels cànons estètics habituals, però amb els aqüífers totalment contaminats. Ja ens advertia d'aquest risc la revista Herodot en un dels seus primers números, precisament dedicat precisament, un dels primers números, i no és casualitat, al paisatge. A quoi sert le paysage? Un dels primers números de la revista Herodot. Bé, però tornem al nostre fil conductor. Deia fa un moment que, per més esbiaixada que sigui la nostra percepció, podem arribar a objectivar quan traspassem una perillosa línia vermella a l'hora de transformar un paisatge. No és impossible. I disposem de metodologies que ens afinen cada cop més els resultats, arribar a un cert consens social i també científic en aquest assumpte. No és qüestió de despotismes il·lustrats. És qüestió de sentit comú, de sensibilitat, d'art, de ciència, de projecte. Ni més ni menys. Els valors del paisatge són perfectament objectivables i van molt més enllà dels naturals, no són només naturals. En tant que reflex d'una identitat socioterritorial, el paisatge està impregnat de valors socials, culturals, patrimonials, històrics, espirituals, estètics, entre d'altres. Alguns d'aquests valors tenen un caràcter intangible, però no per això són menys rellevants. I sabem perfectament quan degradem o anorreem aquests valors. Els catàlegs de paisatge previstos en la Llei de Protecció, Gestió i Ordenació del Paisatge de Catalunya de 2005 i desplegats per l'Observatori del Paisatge de Catalunya sota l'excel·lent coordinació de Pere Sala, que també ens acompanya avui, són la prova del nou de que això és perfectament possible. Els catàlegs, la metodologia dels quals acaba de ser publicada en català i la setmana vinent surt en anglès, ens han permès conèixer com són els paisatges catalans, quins valors tenen, com evolucionen en funció de les actuals dinàmiques econòmiques, socials i ambientals i a través d'una eina, d'un concepte tan fonamental com els objectius de qualitat paisatgística, ens han permès consensuar quin tipus de paisatge volem i com podem assolir-lo. Els catàlegs, un instrument innovador, pioner a l'Estat espanyol, inventarien els valors paisatgístics presents a la seva àrea, enumeren les activitats i processos que incideixen o han incidit de manera més notòria en la configuració actual del paisatge, assenyalen els principals recorreguts i espais des dels quals es percep el paisatge, delimiten les unitats de paisatge enteses, i això és l'important, com a àrees estructuralment, funcionalment, coherents sobre les quals
i això encara és més important, pot recaure un règim diferenciat de protecció, gestió o ordenació? Defineixen objectius de qualitat paisatgística per cada unitat de paisatge i, finalment, proposen mesures i accions necessàries per assolir els esmentats objectius de qualitat. Els catàlegs inclouen laboriosos processos de participació ciutadana pensats per captar la percepció i la vivència del paisatge en cadascuna d'aquestes unitats de paisatge. I són, definitivament, la demostració fefaent que és possible catalogar i consensuar socialment la divisió del país en unitats de paisatge, la seva denominació i els seus valors. És per tot plegat que l'ordenació i la gestió del paisatge, això és, la intervenció de l'administració pública en el paisatge, no només són legítimes, sinó necessàries i imprescindibles, com ho són l'ordenació i la gestió del medi ambient i del territori en general. És curiós d'observar com, fins i tot des de sectors suposadament progressistes en aquests assumptes, s'accepta sense cap problema la gestió del medi ambient i del territori, però es qüestiona la del paisatge. Intueixo que aquest rebuig frontal al·ludit respon a un marc de fons més ampli que ens exigirà estar molt amatents en el futur. En tant que concepte relativament nou en l'àmbit de l'ordenació territorial, el paisatge corre el risc de ser usat i manipulat per un ampli ventall d'interessos i de sectors no sempre convergents. Uns no malden esforços a l'hora d'afeblir, i ho ressalto, afeblir la potència del discurs paisatgístic, tot ressaltant-ne exclusivament la seva dimensió ja no estètica, en el sentit filosòfic del terme, sinó simplement cosmètica, apropant-lo a la jardineria. Això els permet rentar la cara a projectes sense cap ni peus i a despropòsits de tota mena i, com han fet abans amb d'altres conceptes com el de sostenibilitat, contribueix a banalitzar i simplificar l'enorme potencial del paisatge en l'àmbit de la gestió i l'ordenació del territori. D'altres sectors ideològics i econòmics, amb el decidit recolzament de determinada premsa, consideren aquests nous plantejaments vinculats a la gestió pública del paisatge, ras i curt, com un obstacle a un desitjat laissez-faire. Un laissez-faire que a voltes és impulsat per determinades corporacions i a voltes és defensat per alguns professionals lliures de manera més individual. En aquest darrer supòsit es reclama el dret del professional a deixar la seva empremta en el territori independentment de si aquesta intervenció afecta negativament el bé social, el bé col·lectiu. En definitiva, em reafirmo que el paisatge no és només una qüestió subjectiva i individual. És, sobretot, un projecte i un bé comú, un patrimoni col·lectiu, amb uns valors objectivables i gestionables, per més que els experimentem i disfrutem de manera individual. La idea de bé comú, en aquest sentit, ens va com l'anell al dit en el context d'aquesta exposició i em permetran que en digui alguna cosa més. La reflexió a l'entorn del bé comú, recordo que l'Observatori va celebrar un seminari sobre aquesta qüestió fa poc, no és nova. I en l'àmbit anglosaxó, per exemple, porta ja uns quants anys. També en alguns països europeus, com Itàlia, per exemple, on el concepte ha fet fortuna i està tenint unes conseqüències polítiques i jurídiques gens menyspreables. Per simplificar, cal entendre el bé comú com una tercera categoria, una tercera via entre la propietat privada i la propietat estatal o pública, si ho prefereixen, que no sempre, ni molt menys, té el caràcter de bé comú. La modernitat va instaurar un sistema basat en dos pols de poder i de legitimitat oposats, el de l'estat sobirà i el de la propietat privada, presentats com les dues cares de la mateixa moneda. La lògica del positivisme científic cartesià acabaria beneint acadèmicament aquesta dualitat. El pes específic d'un o de l'altre pol variarà al llarg de la història d'aquests 200-300 anys en funció del context històric i geogràfic, però ambdós esdevindran els pilars de la retòrica moderna impregnant l'imaginari col·lectiu i anul·lant totes les formes premodernes de gestió d'allò comú que després d'uns quants segles malden per tornar a surar, òbviament, en un format diferent. La restitució de l'essència del concepte de bé comú xoca de ple amb aquesta retòrica i amb tot el corpus jurídic i institucional que se'n deriva.
el que explica les seves dificultats per obrir-se camí. Però ho farà, n'estic convençut. I ho farà, entre altres raons, perquè l'actual crisi ha posat de manifest que no era cert que no hi haguessin d'altres alternatives, d'altres formes d'organització i de control social d'allò que és comú. Està emergent una altra narrativa de l'espai públic i del paisatge basada en la idea de bé comú, i aquesta és una molt bona notícia. I cito en aquest punt un petit paràgraf del llibret d'Ugo Mattei, Beni Comuni, un manifesto, que a Itàlia ha generat un debat social i polític considerable. Diu ell, un bé comú, a diferència tant de la propietat privada com de l'estatal, no es pot concebre només com a un objecte, com a una simple porció tangible del món extern. No s'adiu amb la lògica mecanicista, reduccionista, típica de la Il·lustració, aquella que separa nítidament el subjecte de l'objecte. Un bé comú existeix sobretot en termes qualitatius i no pot ser reduït a la idea moderna de mercaderia. No tenim un bé comú, sinó que som partíceps d'aquest bé comú. En certa manera, som part del bé comú. Per exemple, una plaça, segueix Mattei, no és un bé comú en tant que espai físic, sinó en tant que espai de sociabilitat i d'intercanvi existencial. En el terreny dels béns públics, el subjecte és part de l'objecte i l'objecte és part del subjecte. Il comune siamo anche noi, acaba afirmant l'autor. No m'estic més en la qüestió, només hi faig esment per les evidents connexions que jo crec que aniran a més, amb el tema central d'aquest discurs i també perquè estic convençut que adquirirà un pes cada cop més rellevant en l'àmbit de les polítiques de paisatge. De fet, ja ara el té en la major part d'estratègies de recuperació i retrobament amb el lloc que estan apareixent a tort i a dret, tant en entorns urbans com en entorns rurals. I per què, ja que esmento la qüestió, assistim a tal quantitat d'estratègies de recuperació i retrobament amb el lloc? I per què en totes elles el tema del paisatge està adquirint un paper cabdal? Crec que no seria bo arribar al final d'aquest discurs sense referir-nos-hi breument. Estem assistint a una clara revalorització del paper dels llocs en un context de màxima globalització, així com a un renovat interès per una nova forma d'entendre el territori que sigui capaç de connectar allò que és particular amb allò que és general, global. Definitivament, encara que, com ja va predir David Harvey, l'espai i el temps s'hagin comprimit, les distàncies s'hagin relativitzat i les barreres espacials s'hagin suavitzat, els llocs no només no han perdut importància, sinó que han augmentat la seva influència i el seu pes específic en els àmbits econòmic, polític, social i cultural. És més, en els llocs vivim un temps i un espai concrets. Habitem, en el sentit heideggerià del terme, una porció de la superfície terrestre de dimensions i escales molt variades. Unes són realment minúscules i aparentment insignificants per la seva dimensió i per la seva quotidianitat. La nostra casa, una cafeteria, una plaça, una cantonada, entre dos carrers. Les cantonades de la ciutat, com tants altres racons ínfims de la ciutat d'aspecte nudi, poden convertir-se, efectivament, en llocs plens de significat que encarren l'experiència i les aspiracions de la gent, que aboquen records i expressen pensaments, idees i emocions vàries. L'espai geogràfic, inclòs l'urbà, no és només un espai geomètric, un espai topològic, és sobretot un espai existencial. És un espai existencial conformat per llocs, la materialitat tangible dels quals està tenyida, impregnada d'elements immaterials i intangibles que converteixen cada lloc en quelcom únic i intransferible. Els llocs són els punts que estructuren l'espai geogràfic, que el cohesionen, que li donen sentit. Els llocs no són simples localitzacions fàcilment identificables als nostres mapes a partir d'un sistema de coordinades que ens marca la seva latitud i longitud. El lloc és molt més que això. El lloc proporciona el mitjà, el principal mitjà, a través del qual donem sentit al món i a través del qual actuem en el món. Els éssers humans creem llocs en l'espai, els vivim, els imbuïm de significat i generem sentit del lloc. Ens hi arrelem, ens hi sentim part. Els llocs, a qualsevol escala, són essencials per a la nostra estabilitat emocional perquè actuen com un vincle, com un punt de contacte i interacció entre els fenòmens globals i l'experiència individual.
Una bona part de la geografia humana contemporània segueix més interessada que mai en esbrinar com els éssers humans creem llocs, com es produeix aquest fet i com imbuïm de significat l'espai geogràfic, com es genera el sentit del lloc. I si la geografia, o almenys una part d'ella, ha arribat fins a aquest punt, ha estat gràcies a més de mig segle de consideració de l'element subjectiu en la percepció i vivència de l'espai, i més concretament del paisatge. Ja als anys 50 del segle passat, al segle XX, autors com David Lowenthal o Eric Dardel, entre d'altres, obriren el camí per a la posterior exploració de les geografies personals per part de l'anomenada en el món anglosaxó Behavioral Geography. En considerar que la percepció humana desenvolupa un paper decisiu en el procés de formació d'imatges del món real, el que acabarà repercutint a la llarga i a la curta en les bases del comportament individual i grupal, es dona un pas endavant importantíssim que donarà lloc a multitud de línies d'investigació a partir dels anys 50 del segle passat, també en els àmbits francòfon, ibèric i italià, a més de l'anglosaxó. I a partir de la dècada de 1970, la geografia humanística destacarà de nou el paper del subjecte com a centre de la construcció geogràfica, però anirà més enllà de la pura percepció i entrarà de ple en una geografia del món viscut centrada en els valors i en el concepte de lloc com a centre de significat, d'identificació personal i de focus de vinculació emocional. Es persegueix un coneixement holístic, viscut, empàtic i polisensorial dels llocs a través de la immersió en els mateixos, en general seguint els supòsits de la fenomenologia, però no només. Lloc i paisatge seran els dos conceptes clau en aquest procés, que s'interrelacionaran una i altra vegada. Ho eren a la geografia humanística de fa uns anys i ho seguiran sent a les actuals geografies emocionals contemporànies. La qüestió del lloc, sempre vinculada a la del paisatge, no és una qüestió transcendent i a més està farcida de contradiccions i de paradoxes, és cert. En posaré una. Potser influïts en excés per l'èxit del concepte de no lloc de Marc Auger, sens dubte un concepte atractiu però un xic equívoc, hem donat per suposat que en els esmentats no llocs no es poden generar relacions socials denses i intenses que els converteixin, almenys per determinats col·lectius, en llocs de referència i identificació, amb capacitat també ells, també aquests no llocs, per estimular imaginaris i representacions culturals, per convertir-se en centres d'experiència i significat, per esdevenir, en definitiva, llocs en el sentit existencial del terme. El geògraf nord-americà d'origen xinès, Jifu Tuan, que es va referir als no llocs, potser convindria recordar-ho de tant en tant, 20 anys abans que Marc Auger, ja va advertir en el seu moment dels riscos d'una concepció excessivament morfològica, arquitectònica, visual i esteticista de l'esmentat concepte. I també es va expressar en termes semblants, encara que sovint s'oblidi, el fundador de la revista nord-americana Landscape, J.B. Jackson, que ha estat traduït al castellà recentment. J.B. Jackson considerava que el sentit de lloc de l'americà mig, per posar un exemple, no depèn tant de l'arquitectura o d'una estructura física i urbana determinada, sinó que recolza més aviat en el sentit del temps, en la recurrència de certs esdeveniments que donen continuïtat i seguretat a una comunitat. Una perspectiva, la de Jackson, ja fa menys de 40 anys, que connecta en bona mesura amb les propostes plantejades recentment per autors com David Kolb, en el sentit d'entendre els llocs, diu ell, com a places where we do something, més que com a places where something is, que és un canvi substancial. És més, fins i tot pot ser que el sentit de lloc no emani només de relacions prolongades i estables amb un emplaçament físic, sinó que també pugui adquirir-se a través d'experiències mòbils, transitòries i fins i tot efímeres. I si així fora, el geògraf canadenc Edward Ralph hauria tingut tota la raó quan va defensar, ja fa molts anys també, que les localitzacions romanen, però els llocs canvien. Sigui com sigui, el fet és que es multipliquen arreu les estratègies de recuperació i retrobament amb el lloc per part de la societat civil. A Itàlia, i és un exemple entre mil, la Fondazione Benetton Studi Ricerche ha culminat un macroprojecte d'investigació i de participació ciutadana de quasi 10 anys de durada amb el títol Luoghi di Valore.
una versió resumida del qual, per cert, acaba d'aparèixer en forma de llibre. Bé, resumida és un dir perquè realment són quasi 500 pàgines, però una versió realment molt interessant en forma de llibre imprès. Es tractava d'identificar i localitzar els llocs que per a la gent tenien alguna mena de valor i desbrinar-ne les causes. Centenars, milers de persones anònimes, ciutadans normals i corrents que no representaven a ningú més que a ells mateixos, han participat activament al llarg d'aquests 10 anys en aquesta experiència, assenyalant i descrivint els seus llocs preferits i explicant als experts el perquè d'aquesta elecció. Una elecció que els portava a llocs ben diversos. Una casa, una escola, una cantonada, un carrer, un descampat, un arbre, un bosc, unes ruïnes, un prat, un espai obert, un tram de riu, en definitiva, indrets aparentment inversemblants. A diferència del com podria esperar d'Antuvi, no eren només, que també, però no eren només els valors patrimonials, històrics, artístics o ecològics els que condicionaven l'elecció, sinó sobretot la memòria personal, les experiències viscudes i la vinculació a aquests llocs de les generacions passades. Què està passant? Per què aquest interès per repensar i intervenir en els espais de la vida quotidiana? Per què aquest interès pel governo del paisatge, manllevant de nou una expressió dels col·legues italians que ha fet fortuna? Per què el paisatge, el rostre del territori, el rostre dels llocs, està adquirint cada vegada més un rol de primer ordre socialment i culturalment, i jo m'afegiria a dir també políticament? Des del meu punt de vista, la raó fonamental és que estem assistint a un canvi de paradigma en el sentit més ampli de la paraula. Les clàssiques estructures materials i ideològiques que creiem infal·libles s'estan esquerdant, estan perdent la seva aura de solidesa i de consistència. Els pilars del sistema de producció i de consum hegemònics mostren escletxes i el model de creixement, els valors socials imperants, la competència i l'individualisme regnants es veuen qüestionats per noves actituds davant del treball, davant els recursos naturals, davant els espais de la vida quotidiana, davant dels paisatges. Es reclama una vida més plena de sentit, en la que l'individu sigui amo del seu destí, controli el seu propi temps, s'alimenti de manera més sana i sigui feliç en la mesura del possible. Alguna cosa passa, alguna cosa es mou en els àmbits cultural, social, fins i tot ètic. I és aquest quelcom, entre cometes, difícil de definir, aquest canvi de paradigma, si es vol dir així, assenyalat, el que, en bona mesura, crec jo, explica aquesta nova mirada cap al paisatge. Adreçada ara, sobretot, i és una gran diferència, als paisatges de la vida quotidiana. Ja no en fem prou gaudint dels paisatges referencials, molts d'ells arquetípics, només els caps de setmana i durant les vacances d'estiu. Del que es tracta és de poder dialogar amb els, i és això el que es reclama, dialogar amb els paisatges de la vida quotidiana diàriament, anant de casa a la feina i de la feina a casa. I això passa en l'àmbit de les polítiques de paisatge per incidir molt més en l'ordenació i la gestió que no pas en la protecció. També en aquest punt, certament, s'està donant un tomb rellevant. La necessitat de sentir-se identificat amb un espai determinat és ara, de nou, sentida vivament. Sense que això signifiqui, i voldria posar l'èmfasi en aquest punt, tornar inevitablement a formes premodernes d'identitat territorial o d'identificació territorial, si es vol dir així. Entendre el retorn al lloc d'aquesta manera seria especialment nefast i perillós. No podem retornar al lloc en clau de replegament per impotència davant d'un món insegur i incert. Perquè és cert que és incert, i valgui la repetició. El filòsof Daniel Innerarity té tota la raó quan afirma que la globalització ha incrementat la invisibilitat. El poder avui és cada cop més invisible, menys identificable. S'ha desplaçat d'uns actors i protagonistes clarament visibles a uns conglomerats anònims que no tenen una localització precisa. La invisibilitat és el resultat d'un procés complex en el qual conflueixen la mobilitat, la volatilitat, les fusions, la multiplicació de realitats inèdites, la desaparició dels clàssics blocs explicatius, les aliances insòlites i la confluència d'interessos de difícil comprensió.
La distribució del poder és més volàtil. La determinació de les causes i de les responsabilitats, molt més complexa. Els interlocutors són inestables. Les presències virtuals. En definitiva, la representació és equívoca i les evidències enganyoses. Tot això és cert, però, insisteixo ja per anar acabant, el retorn al lloc induït per una cultura de la desesperança no podria reeixir de cap manera. Aquesta, la cultura de la desesperança, acaba invocant sempre un passat mític, idealitzat, tergiversat. La recerca obsessiva d'una passada territorialitat existencial irrecuperable acaba conduint a un localisme neoromàntic capaç d'acceptar acríticament tot allò que de negatiu i pervers tenien les comunitats locals ara reivindicades. La submissió de l'individu al grup i del grup a la tradició, el control social i el conformisme asfixiant. No es tracta de tornar a espais microsocials impregnats de lògiques tribals i corporatives. No es tracta d'emmurallar de nou, metafòricament parlant, pobles, viles i ciutats. Es tracta de retornar al lloc exigint noves formes de democràcia i de participació ciutadana, com ho fan, si no tots, sí, la immensa majoria dels nous moviments socials apareguts en els darrers anys. Es tracta de retornar al lloc per la via de la resistència i de la crítica. Retornant-hi per aquesta via, retornem a la política en el sentit més ampli i profund de la paraula, la gestió col·lectiva, transparent i democràtica d'allò comú, del lloc. Retornar a la política a través del retorn al lloc implica lluitar per aconseguir una nova cultura socioambiental de l'ordenació territorial que doni prioritat a la cohesió social, a la gestió prudent dels recursos naturals, a un tractament nou i imaginatiu del paisatge i a una nova forma de govern i de gestió del territori basada en el diàleg. És indispensable millorar la governabilitat de les polítiques territorials, la qual cosa implica contemplar els processos no estructurats de participació ciutadana i repensar a fons els processos participatius ja existents, incidint molt més en la cooperació, la participació i la gestió concertada. Anem acabant. En retornar al lloc ha retornat al paisatge. El paisatge és avui un tema d'interès general per diversos motius, que van des de l'estupefacció en el nostre context més immediat, generada per l'extensió galopant de la ciutat dispersa vinculada a l'extraordinària apogeu del sector immobiliari i de la construcció dels anys previs a la crisi, fins a una major sensibilitat per part de determinats grups socials capaços de crear opinió, passant per l'elaboració per part del Consell d'Europa d'aquest tractat internacional, d'aquest document d'intencions fonamental, el Conveni Europeu del Paisatge, al qual ja m'he referit, que ha tingut una gran difusió i una extraordinària receptivitat arreu d'Europa. Tot plegat i més ha contribuït a convertir el paisatge en un tema rellevant a nivell social i ha reforçat el paper cabdal que sempre havia tingut en els complexos processos de formació i o consolidació d'identitats territorials a totes les escales. Un territori del qual els llocs no han fugit, però en el que sí s'han diluït els límits. Les noves formes de mobilitat, la velocitat en els transports, la generalització del viatge, els nous sistemes de producció i de consum, la influència dels mass media, tot, absolutament tot, ens porta a ser, més que habitants, territorians, en paraules de Francesc Muñoz. I té raó. És a dir, habitants d'un lloc, certament, però també i alhora usuaris d'altres llocs. Som territorians perquè som, diu ell, habitants a temps parcial en el sentit que vivim geografies variables en ciutats i regions de geometria també variable. Això és cert. I malgrat tot, el paisatge, els paisatges, si ho prefereixen, en plural i a totes les escales, segueixen més presents que mai, no només en el nostre imaginari col·lectiu, especialment, sinó també en la nostra pràctica quotidiana. Ha canviat i molt l'objecte, és a dir, la forma i les funcions de molts dels nostres paisatges. I ha canviat el subjecte, la mirada que hi aboquem. I n'és un reflex de nou el ja esmentat Conveni Europeu del Paisatge quan afirma literalment que el paisatge és una part important de la qualitat de vida de la població en àrees urbanes i al camp, en àrees degradades i en àrees amb una elevada qualitat, en àrees a les quals es reconeix una destacada bellesa i en àrees quotidianes, i tanco la cita. Han canviat l'objecte i el subjecte, sí.
però el paisatge i els paisatges segueixen més presents que mai a les nostres vides. Sabem que és precisament a partir de la institucionalització universitària del coneixement que es dona en el tombant del segle XIX al XX, quan comencem a separar dràsticament subjecte i objecte en l'estudi i la consideració del paisatge, i també en d'altres àmbits temàtics que ara no pertoca de comentar. I sabem també que aquesta separació metodològica i conceptual no era present en els grans geògrafs anteriors a l'esmentat procés d'institucionalització universitària. Sense anar més lluny, Humboldt s'encarà sempre davant del paisatge amb una visió holística, intentant unir explicació i comprensió, raó i sentiment, art i ciència, i aconseguint així combinar de manera magistral les dimensions materials i immaterials del paisatge. I el mateix farà el gran geògraf anarquista Élisée Reclis, ja citat, així com alguns, potser no tots, però sí alguns, dels grans mestres de l'escola francesa de geografia de la primera meitat del segle XX, que acabarien influint directament a la manera d'entendre i de practicar la geografia dels nostres Pau Vila, Miquel Santaló i de tants altres geògrafs i geògrafes catalans de l'època. Els clàssics, per això són clàssics, segueixen parlant-nos avui i ens recorden que, efectivament, la meitat de la bellesa d'un paisatge depèn del propi paisatge i l'altra meitat del qui el contempla. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, senyor Joan Noguer, per aquesta magnífica exposició. Demanaré ara a la senyora García Ramón que us faci la resposta. Gràcies, president. Bona tarda. És per mi una satisfacció fer la resposta el discurs d'ingrés d'en Joan Noguer Font com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans i fer-ho en nom de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Joan Noguer, com sabeu, és catedràtic de Geografia Humana de la Universitat de Girona, director de l'Observatori del Paisatge de Catalunya des de l'any de la seva creació, com ja he dit, el 2005, i ho serà fins al mes que ve, a finals del mes que ve, tal com ell ens acaba de dir avui amb el seu discurs. Fins aquest moment ha compaginat la seva tasca docent i investigadora amb la direcció d'aquest ENS, que és únic a l'Estat i amb un gran prestigi a nivell internacional. Joan Noguer, nascut als Hostalets d'en Bas, es va llicenciar en Geografia a la Universitat Autònoma de Barcelona el 1980. Després d'una intensa carrera acadèmica, en la qual també es va interessar per la geografia, l'art i el paisatge, interessos que anaven també de bracet amb la seva gran afició per l'excursionisme, que ell va practicar al centre excursionista d'Olot. Jo el vaig conèixer molt aviat, el curs 1976-77, quan ell era alumne de l'assignatura de primer curs de Geografia Humana. Recordo molt bé que la Junta de Qualificació de Finals de Primer Curs, que a l'Autònoma sempre es feien el primer curs en aquells anys, es va comentar el seu cas llargament, perquè curiosament havia obtingut la qualificació màxima, la matrícula d'honor, en dues matèries ben diferents, i va estranyar, Història de l'Art per una part i Geografia Humana per una altra. Aquest fet és prou significatiu per entendre posteriorment la seva tesi doctoral, al qual ell s'ha referit, el 1984, on ja va encetar de forma molt brillant el tema del paisatge, que ha sigut el tema central d'aquest discurs d'ingrés. La tesi, certament, era de geografia, però tant per la forma com pel contingut mostrava una sensibilitat particular que normalment s'associa a la dedicació, o sigui, s'associa a la dedicació a disciplines amb una forta preocupació estètica.
Aquesta recerca va ser tota una fita en l'evolució metodològica de la geografia catalana i també espanyola, i és per això que m'estendré en el tema. Es titulava Una lectura geogràfica humanista del paisatge de la Garrotxa. I estudiava, per una banda, el paisatge tradicional de la Garrotxa a través de la literatura i de la fotografia, i per altra banda, explorava quin era el món viscut per part de 5 grups diferents d'experiència ambiental: els estiuejants, els excursionistes, els pintors paisatgistes, els neorurals i els pagesos. Ja en aquell treball hi ha filtres diferents que alhora marquen dues pautes, ben pertrepadores de la seva recerca posterior. Per una banda, la geografia humanista, a la qual ell també s'ha referit en aquest discurs, i per altra banda, el paisatge, tema central d'aquest. Tots dos conceptes han estat claus en l'evolució científica d'en Noguer i en la seva intensa dedicació a l'estudi del paisatge, entès aquest, que quedi ben clar, com un producte resultant de la interacció entre els elements naturals i humans de la superfície de la Terra. Quant a la geografia humanista, l'autor, tal com ens ha expressat avui, se n'ha servit repetidament per reivindicar amb entusiasme una altra manera de fer i entendre la geografia, és a dir, aquella que valora tota una sèrie de facetes no quantificables de la relació dels éssers humans amb el seu entorn, posant en qüestió els esquemes filosòfics i metodològics de la geografia neopositivista ja ben establerta a casa nostra cap als anys 1980. La seva tesi era una primera contribució en geografia humanista, de fet era la primera tesi que es presentava en aquesta línia a casa nostra. En realitat, en Joan Noguer va estar pioner en aquesta matèria no només a la geografia catalana, sinó també a tota la geografia espanyola. Quan el segon concepte, que us deia, el de paisatge, aquest ha estat, sens dubte, un concepte clau en el desenvolupament de la disciplina geogràfica fins als anys 1960. I els geògrafs i les geògrafes l'han considerat com un patrimoni quasi exclusiu, fins a cert moment. Però entre el 1960 i els 1990 del segle passat, podem constatar en geografia una tendència molt clara a menys valorar l'ús del terme i del concepte. Precisament quan estudiosos d'altres disciplines, arquitectes, antropòlegs, ambientalistes, etc., l'estaven revaloritzant en aquells moments. La trajectòria de Noguer té el mèrit de donar resposta a aquesta paradoxa, recuperant el terme per la geografia i donant-li un contingut molt innovador. Per això s'haurà d'inspirar, a més de la geografia, en altres disciplines, en un esforç, que jo crec modèlic, d'interdisciplinarietat. En Noguer sempre s'ha situat en una localització fronterera entre camps de saber tradicionalment separats. Una localització certament perillosa, a vegades, potser. La decisió ha estat arriscada i de conseqüències a vegades gens còmodes, però em sembla que ha contribuït, i molt, a obrir un camí enriquidor per la geografia del nostre país. Aquesta aposta seva pel paisatge també va estar molt lligada, com ell ja s'ha referit, a la seva estada al món anglòfon, en particular a la de la Universitat de Wisconsin, a Madison, sota el mestratge de l'internacionalment conegut professor Jifu Tuan. I també molt lligada, com ell també ha mencionat, amb el seu discurs a les lectures dels francesos Élisée Reclus, Eric Dardel i de l'italià Emilio Turri. En Joan Noguer ha estat distingit amb nombrosos premis i reconeixements en relació al paisatge. Premi Rei Jaume I d'Urbanisme, Paisatge i Sostenibilitat l'any 2009, Premi d'Assaig Joan Fuster el 2010 per l'obra Paisatge, Territori i Societat Civil, que s'acaba de traduir a l'italià com Passaggio, Territorio e Società Civile, Condizioni Culturali et Identitarie nello Contemporaneo, han afegit el subtítol. També ha obtingut el premi de la Real Fundació de Toledo per la seva tasca com a director
de l'Observatori de Paisatge de Catalunya l'any 2011 i un llarg etcètera. És codirector de la col·lecció de llibres Paisatge i Teoria de l'editorial Biblioteca Nueva, pertanyent al segle XXI. En l'esmentada col·lecció ha estat el revisor i responsable de la traducció d'obres capdals en els estudis culturals sobre paisatge. Ja us he mencionat en Joc Jackson i de l'Enric Dardel, per exemple, un americà, l'altre francès. A nivell d'alta divulgació, en Joan Nogué ha estat durant molts anys col·laborador habitual del suplement Cultures de La Vanguardia i ara ho és del diari Ara. Una selecció de les seves contribucions a La Vanguardia es van publicar a àmbit editorial a Barcelona amb el títol Entre paisajes a l'any 2009, que ampliat i traduït un any després, a l'any 2010, es va traduir a l'italià, el va publicar l'editorial Franco Angeli de Milà amb el títol Altri paisatge. Ara bé, el professor Nogué, a més de la recerca, allò que l'atrau especialment és impulsar noves iniciatives que donin a conèixer Catalunya al món. És aquí on cal fer un esment especial al seu lideratge i a la creació, com sabem, i posterior direcció, fins al moment d'aquí un mes, d'un ens consorciat participat per universitats i institucions ben diverses que també ha esdevingut, penso jo, un referent a nivell europeu i que ha merescut el reconeixement d'institucions com el Consell d'Europa. Com podeu suposar, m'estic referint a l'Observatori del Paisatge de Catalunya, un centre d'estudis de recerca, d'informació, de documentació i de sensibilització ciutadana que amb molts pocs recursos, però amb gran enginy, ha posat Catalunya al centre del debat contemporani internacional sobre la temàtica del paisatge. Només cal endinsar-se en la seva web per adonar-se de la magnitud d'aquesta empresa, una magnífica web, per cert. Entre altres tasques, com a director de l'Observatori, voldria remarcar-ne una. Perdoneu-me. La del disseny i coordinació dels catàlegs de paisatge de Catalunya als quals ell s'ha referit. Efectivament, aquests catàlegs són les eines que permeten conèixer com és el nostre paisatge, quins valors té i com evoluciona en funció de les dinàmiques econòmiques, socials i ambientals. Cal esmentar que aquests catàlegs són la base per a l'aplicació d'una nova política de paisatge a Catalunya i dels 7 catàlegs que es van elaborar en el seu moment, 4 ja s'han editat en forma de llibre i 2 més estan a punt de ser-ho. La concepció de paisatge que apareix en aquests catàlegs és molt original i innovadora. I Nogué hi aplica moltes de les contribucions de la geografia humanista que ell ha mencionat i de l'anomenada actualment geografies emocionals. Més recent, és a dir, ens aproxima al territori i al paisatge sense oblidar en absolut les relacions sensorials, afectives, estètiques i simbòliques que s'estableixen entre, com ell deia, els seus habitants i el paisatge que els envolta. Ell mateix ens diu, i cito textualment, que els catàlegs inclouen laboriosos processos de participació ciutadana, i subratllo això, pensats per captar la percepció i la vivència del paisatge en cadascuna d'aquestes unitats de paisatge. En el seu discurs també es refereix als llocs. El lloc és un concepte bàsic en la geografia i que no es pot deslindar del de paisatge, ja que aquest darrer concepte ha ajudat i molt en geografia a la recuperació i al retrobament del lloc, el lloc viscut. Potser actualment ens mirem els llocs d'una altra manera molt més emocional. Com és ben conegut en geografia humanista i les geografies emocionals actuals, els llocs són essencials per a la nostra estabilitat emocional, perquè actuen com un vincle, com un punt de contacte i interacció entre l'experiència local individual i els fenòmens globals, en aquest moment de globalització. La modernitat ens va portar a pensar que l'espai geogràfic era un espai geomètric, fàcilment identificable en un sistema de coordenades. Però és alguna cosa més. És un espai existencial, ple també d'elements
intangibles i immaterials, i que converteix cadascú dels llocs en quelcom d'únic. I, de fet, els professionals de l'ordenació del territori ho estan redescobrint, o ho haurien de fer, perquè el planejament convencional presenta sèries dificultats per donar resposta a les noves necessitats socials i els nous canvis culturals del nostre entorn. Bé, arribats a aquest punt, espero haver donat alguns elements del per què per a mi ha estat un honor poder fer aquesta resposta al discurs d'en Joan Noguer, el contingut del qual ha estat una veritable lliçó magistral sobre el concepte de paisatge. Rep, amic Joan, en nom propi i de tots els membres, la més cordial i calorosa benvinguda institucional i pública a la nostra acadèmia, l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Ja que s'ha parlat de paisatge i de lloc, convido, tal com ha dit la presidenta, a abandonar aquest lloc i anar aquí al costat, que ens espera un paisatge lúdic que espero que podem gaudir tots plegats. Moltes gràcies per les vostres contribucions.